hem de sobre vosaltres, d'acord? Doncs vinga, poseu-vos tots ben preparats, les orelles ben obertes, les orelles d'elefant, uns ulls així ben grossos, per escoltar i mirar molt bé i compte, d'acord? Aquests nits estaven mirant ansiosos cap al cel, es posaven de puntetes, estiraven el coll, els braços, les cames, tot intentant agafar-la, però res els aprofitava. I ni tan sols el més gran de tots, el més gran de tots els animals, no podia tocar. Un bon dia, la petita tortuga va decidir pujar a la muntanya més alta per poder arribar a la lluna. Des d'allà dalt, la lluna estava més a prop, però tot i així, la petita tortuga no la va poder tocar. Aleshores, va cridar l'elefant. Va començar
a desaparèixer una miqueta més. Ai. I la guineu va cridar al mico. La lluna, només en veure el mico, va recular una mica més. El mico ja podia olorar-la, però de tocar-la ni parlar-ne. I va cridar al ratolí. Un animal tan petitó no em podrà agafar mai de la vida. I com que començava a estar-ne una mica farta de tot aquell joc, la lluna es va quedar quieta allà on estava. Aleshores, el ratolí se va enfilar damunt de la tortuga, de l'elefant, de la girafa, de la zebra, del lleó, de la guineu, del mico i d'una mossegada em va arrencar un trosset. La va coladejar amb delit i en acabar li va donar un trosset al mico, a la guineu, al lleó, a la zebra, a la girafa, a l'elefant, a la tortuga. I el gust de la lluna els va semblar allò que més els agradava a cadascun d'ells. I aquella nit van poder dormir tots plegats i junts a la vora un al costat de l'altre. Si no ha passat, és mentida. I si ha passat, és veritat.